Bona nit, benvinguts a una nova edició de l'entrevista. Contem avui amb nosaltres amb el recentment reelegit eh, secretari general en la Safor Vendigna de UGT. Ens referim a Raül Rosselló. Bona nit i gràcies per acompanyar-nos. Molt bona nit. Raül, vostè ha estat eh, exercint fa, fa molt poquet eh, altres funcions des del seu sindicat. Per què eh, torna de nou a, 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 a la secretaria general d'un sindicat com és UGT per a, per a la Safor Vendigna? Bé, la meva eixida de la secretaria comarcal de la Safora en gener de 2015 va ser un accident. Eh, jo estava en aquests moments en un mandat que pràcticament havíem acabat d'iniciar. Hi hagué una circumstància dins del sindicat on hi hagué una remodelació eh, se me va cridar i jo he estat el que quedava de mandat. Per tant, nosaltres, des de l'UGT del País Valencià, hem fet els passats dies 5 i 6 de maig el, el Congrés, eh, s'ha reestructurat tota la direcció del sindicat. A mi se'm va proposar eh, que eh, agarrara de nou eh, la direcció de, de la comarca de la Safor, la Ribera, la intercomarcal que, que tenim, i lògicament jo estic encantat de, de vindre així, i no només encantat de vindre ací, sinó que eh, el Congrés depositarà una confiança extraordinària en un 90% dels, dels vots eh, per a que aquesta secretaria intercomarcal fora aquesta, i per tant, quan el proposen una cosa, i damunt, democràticament, eh, la gent el dona un recolzament majoritari, has d'estar encantat, aquest és el cas. Torna a casa, Raúl. Eh, quines van ser a partir d'ara les, les directrius que té que portar com a secretari intercomarcal? Bé, venim en un mandat de fer un... de sacsejar l'organització i de posar-la eh, completament eh, al dia. De, de, tenim una, tota una nova estructura on sectorialment anem a tindre tres eh, grans federacions que van agrupar els sectors, que bàsicament és sector públic, sector privat i la indústria i una estructura comarcal que va ser menys burocràtica i per això resolguem totes les qüestions internes de com ens hem d'organitzar, les vam resoldre en el Congrés de País Valencià. És a dir, que passat el Congrés de País Valencià, tenim tota ja l'estructura de la comarca a punt per a funcionar. Això ens consumia molts mesos parlant de nosaltres mateixos. Nosaltres el que volem és deixar de parlar de com ens organitzem per a poder arribar amb més agilitat a prestar els serveis que necessita els nostres afiliats, els nostres delegats i per a estar més pròxims als centres de treball. Recentment, com bé sap, es va celebrar aquest primer de maig, Dia dels Treballadors. D'alguna manera, considera que a dia d'avui els treballadors tenen una consciència de classe, realment estan conscienciats que eh, han de lluitar pels seus drets per aconseguir alguna cosa? Jo crec que hi ha hagut un moment eh, durant la crisi, que ha sigut eh, molt dura, que eh, va coincidir també en un atac molt fort al, a les organitzacions sindicals per uns interessos claríssims de rebaixar els, els drets i això va marcar un punt eh, per baix en quant a el que era la, primer la reputació sindical i segons la pròpia consciència dels treballadors de que eh, han de pegar un pas endavant per a lluitar pels seus drets. Però jo crec que estem recuperant-nos molt eh, bé per unes evidències, i és que darrere d'aquest discurs d'atac a sindicats, jo crec que majoritàriament els ciutadans, els treballadors, han percibit que el que es volia era reduir els, uh, reduir els drets i nosaltres el que hem de ser capaços en aquest moment és de posar damunt de la taula algunes evidències. La primera d'elles és que allà on hi ha sindicats els drets són majors. Els salaris, les condicions de treball, la seguretat en el treball, tot això es troba en millors condicions, sense que siga la panacea, però està molt millor que allà on no n'hi ha sindicat. Nosaltres eh, tenim poca afiliació. Els sindicats en Espanya tenen poca afiliació, però donem paraigües per a eh, moltes persones que no estan afiliades. I nosaltres el que hem de ser capaços en aquest moment és de que eh, totes les persones, els treballadors, percebisquen que és una necessitat afiliar-se perquè no és possible que entre un 16-17% de la població treballadora en Espanya que està afiliada a un sindicat, sigam capaços de negociar convenis que cobreixen el 80%. Per tant, s'ha d'involucrar més gent perquè quan ho fem arribarem a millorar condicions laborals de més gent. Jo crec que això comença a ser percibit molt clarament per, per moltes persones i perquè queda en evidència que els models de països que millor se funcionen, millor cobertura n'hi ha, són aquells on hi ha una presència del sindicat major. Amb unes eleccions nacionals a la vista ahir, el 26, eh, Xota, d'alguna manera quins canvis s'espera eh, com a sindicalista en positiu per als treballadors que es poden produir en un govern, recordem, condicionat per la dictadura d'Europa i en un moment també de crisi? Bé, jo el que espero de les pròximes eleccions, i ho esperava de les anteriors, <laughs> és que, sí, que, tot el món les anteriors. <laughs> és que eh, hi haguera una alternativa a les polítiques que s'han vingut practicant. Eh, crec que aquestes polítiques han tingut un impacte en quant a crear més desigualtat, en quant a crear dificultats a les persones innecessàriament i tot això necessitava canviar-se en unes altres polítiques. Jo crec que això és una demanda majoritària de la societat independentment de les sigles que estiguen darrere d'aquest canvi que s'ha de produir. Crec que la societat, el que ha dit majoritàriament, i crec que va tornar a dir en les pròximes eleccions, és que vol unes polítiques contraposades a les que es van basar en retall de drets, en que la educació passara a un eh, segon terme, en que la protecció de desocupació es rebaixara, en que eh, tots aquests drets que pensàvem que estaven consolidats s'hagin deteriorat. I eh, vaig l'excusa que el propi retall produiria el, la recuperació econòmica. Això s'ha vist que no era així, i eh, per tant el que eh, fa falta en aquestes eleccions és que la societat seguisca manifestant aquest canvi. Com es plasmarà en les aliances dels divers, diversos partits? Això dependrà del, del, del resultat, però jo crec que qualsevol partit que no partisca de la base de que s'ha de contraposar les polítiques que es van fer en el passat, jo crec que portarà, es portarà a un fracàs. I, i ahir m'agradaria incluir el Partit Popular. El Partit Popular, crec que hauria de ser conscient que mentre no s'allunyi de les pràctiques i polítiques que va fer en l'anterior legislatura, no hi haurà cap partit que aspire a canvi de polítiques que es vulgui ajuntar en el, en, en el, en el Partit Popular. Per tant, això és l'aspiració d'un sindicat que està reivindicant unes polítiques i que espera que aquestes polítiques que nosaltres hem vingut reivindicant en els últims temps les apliqui aquell govern que estiga després de les eleccions pròximes. Mm, parlava d'aliances, precisament. Eh, una aliança entre PSOE, Podemos, Esquerra Unida, la considera viable en, en qualsevol cas i el que ens interessa com a sindicalista la veuria com a positiva de cada treballadors? Jo la veig viable sempre i quan es parla de les polítiques concretes i es parla en responsabilitat. No veig cap element pel que això no siga possible. Eh, parlem d'un territori el territori de la comunitat valenciana on ha hagut un pacte eh, possible. Podem no estar en el govern, està recolzant parlamentàriament l'acció de, de govern i sobretot es sustenta en un acord programàtic, el pacte del, del botànic, que ha sigut eh, precisament viable entre les forces d'Esquerres. De, Esquerra Unida no està en el Parlament Valencià, però jo no tinc cap dubte que si Esquerra Unida haguera estat eh, en el Parlament, en les Corts Valencianes, eh, estaria també en el pacte del, del botànic. No en tinc cap dubte. I, per tant, això que s'ha fet eh, en clau valenciana, sí, si es deixen els interessos partidistes i es lleven un poquet els egos de cada un dels líders, jo crec que hauria de ser possible. I seria positiu per als treballadors? Eh, jo crec que en tots els programes electorals dels partits del que estem parlant estan arreplegant en matisos diferents, però eh, estan arreplegant aspiracions de recuperació de drets molt importants per als treballadors. I crec que no hauria de ser tan difícil arribar a un punt en què aquests matisos que estan plasmats en diferents programes electorals s'arribara a un punt on fora factible governar. O parlem ara de les dades de l'atur conegudes eh, recentment, en aquest sentit si a la comarca de Safor recordem segons eh, facilita el, el servef al voltant d'unes 360 persones eh, amb un ovall eh, que estan en aquests moments en, en l'atur respecte al, al mes anterior en aquest sentit eh, creuen des del sindicat UGT que això va millorar a un, cor, a un curs plaç o, o la cosa va per llarg? Està produint-se una millora i y pot haver una millora, però al mateix temps això és insuficient. I vaig a donar alguna perspectiva més àmplia per a que es puga, per a que es puga entendre. Jo crec que no es pot dir que no ha millorat quan eh, la SAFORA, en l'any 2013, fa escassament tres anys, estàvem en el 30% d'atur. Això era, això era la taxa d'atur comarcal de la Safora un poquet per damunt del, del conjunt de, de la comunitat. 30% estàvem en el primer trimestre de 2013. Les últimes dades de la EPA que adapta l'Institut Valencià d'Estadística eh, eh, ens situaven en el, 21, en el 21%. Per tant, ha hagut una, una millora de la, de la, de la tassa d'atur i expressat en en quants treballadors hi ha en aquests moments aturats? Encara que l'atur registrat diu que són 16.000, la EPA sempre és molt més fiable i quan ho afina a la comarca de la, de la Safor en aquests moments diu que estem al voltant de 18.000, hi ha un desfase de 2.000 eh, parats que no estan registrats però eh, el, eh, ho està parat quan està buscant activament faena i no la troba no, no, no per el fet d'estar apuntat en el CERPEF, que això és un fracàs del nostre sistema eh, d'inscripció que haurem de corregir, simplement millorant el servei per a que tinga un atractiu per a que la gent s'apunte. Però el que estava dient és que en 18.000 parats que tenim en aquests moments, que això és el que hem de fer, en el que hem de fer front, hem tingut una millora en l'últim any? Sí, hem tingut una millora. En l'últim any, la SAFORA té un increment de gent treballant de 1.600 persones més que estan en el, treballant, han aconseguit un, un, un lloc i ja estem en 67.000 persones treballant en, el, en, en la comarca de la Safor. En l'inici de la crisi en tenien 80.000. Per tant, ha hagut una, una destrucció de 15.000 llocs de treball en, en, en la Safor durant tota la crisi i la recuperació va ser lenta. Això és la part que eh, em volia arribar perquè és veritat, és veritat que estem millor, és veritat que hem millorat, però eh, a un ritme de creació de llocs de treball, l'any passat creix que érem en prou intensitat, creix que érem a un ritme del 3,5 eh, del PIB en la comunitat valenciana, en 3,5, en la es crearen 1.650 llocs de, de treball necessitaríem estar creixent a aquest ritme molts anys per a retornar a un volum d'ocupació com el que teníem. Per tant, n'hi ha que fer alguna cosa més. No és possible que ens mantenim a la, a la deriva. I ja tenim algunes dades. En guany no anem a créixer tant com l'any passat. En guanya les previsions són que creixquem el al 2,7%. Per tant, què hem de fer? Pues hem de parar atenció a veure què fem en totes les, tot el que ha provocat com s'ha gestionat el mercat laboral en la crisi. I ahir s'han creat unes desfetes impressionants, que en aquests moments són problemes que hem de resoldre. Per exemple, la meitat dels parats, la meitat dels parats de la SAFOR, 9.000 parats, no tenen cap prestació, cap ni una. I ha, encara que el mercat està reactivant-se, hi ha una part dels parats que ha quedat exclosa completament del, del mercat laboral. Dos terceres parts dels de, de eh, porten més d'un any en aquesta situació. I d'aixòs, tres quartes parts, tres quartes parts eh, aturats, porten més de dos anys. Per tant, la recuperació està afectant només a una part de treballadors que estan entrant en el mercat laboral, però n'hi ha altres que estan absolutament excluïts. Què fem amb els majors de 55 anys? Què fem quan, a, a més, el sistema de protecció no estava pensat per a l'atur de llarga duració i n'hi ha molts aturats que estan perdent aquest dret a prestació i eh, van a veure's perjudicats en la seva jubilació en pensions de misèria. Per tant, això són els problemes que, que tenim. Eh, no som capaços de recuperar els llocs de treball al ritme que teníem, que necessitaríem. Els llocs de treball que s'han creat són de baixíssima qualitat. Tenim ja un 25% de temporalitat i eh, el 18% de la població treballadora està treballant a temps parcial. Temps parcial vol dir que el teu salari és molt reduït, ens trobem en un fenomen. Hi ha gent treballant que té que col·leccionar diversos llocs de treball i ni així arriba a un umbral de salari que els permetisca arribar a final de mes en dignitat. En el cas de les dones, el 30% treballa a, a temps, a temps parcial. Això són els problemes. No és tot eh, el retornar números d'estadístiques, de, de és que eh, s'han anat recuperant un poquet de eh, llocs de treball però a un preu que no és sostenible. Les persones no poden fer-se una planificació de la seva vida, quines van a ser les seues il·lusions de futur, perquè la estabilitat en aquests moments no existeix. Raül, a l'inici de, la, de la crisi van ser moltes, moltes les administracions locals que d'alguna manera van apostar directament per eh, polítiques de, contra l'atur. En aquest sentit, eh, moltes de administracions avui en dia, amb els retalls que han sigut necessaris, han dit que això ja no és competència nostra, miren cap a la Generalitat, que allí tenen les competències. Què li sembla als sindicats que d'alguna manera se'n desdiguen o almenys facin el buit en aquest sentit les administracions locals que recordem? Són les administracions més properes cap a la ciutadania. Bé, esta és es una situació que mmm, jo crec que n hi hauria que revisar en, en profunditat, perquè les administracions locals, evidentment, són les que el ciutadà va buscar. De, de, quan, és el que tenim més a prop de, de casa. Per tant, eh, anar a, la, a, la Generalitat pues, és més difícil. Anar a Madrid encara és més difícil. Però tot el món sap on té l'Ajuntament. I, per tant, sap anar ahir. Mm. És veritat que hi hagué durant la crisi molts ajuntaments que eh, volgueren ajudar els seus veïns i nosaltres sindicalment això eh, ho vam sempre ho aplaudirem. però es crearen moltes perversions, perquè eh, es va perdre el sentit de coordinació des de eh, l'Associació de Comarcal, la coordinació de la Generalitat. La Generalitat va abandonar els, els seus, els seus municipis, no era, no era cosa d'ells. I des del govern central, damunt es va penalitzar. Les, els ajuntaments volien ajudar els seus veïns i el govern central tingui l'ocorrència de dir que les polítiques d'ocupació no eren competència dels, dels ajuntaments. Això sumat a la situació financera dels propis ajuntaments no ho va fer viable. Jo crec que hem de treballar per corregir tots aquests estropicis. Es crearen molts, molts estropicis i jo crec que n'hi ha que partir d'una anàlisi. Els ajuntaments han de tornar a ser protagonistes en la gestió de les polítiques d'ocupació. Però ho han de fer no treballant eh, a soles eh, per ells. Això no té cap sentit, sinó que eh, la Generalitat Valenciana ha de tindre una nova aproximació. Pensem que està per la labor d'aquesta nova aproximació, en clau territorial, treballar per a que els, eh, els ajuntaments, de la mà dels agents socials, puguen fer plans de desenvolupament territorial, territorialitzats, per a que eh, les polítiques es coordinen en un mateix territori i que tinguin consistència en el conjunt del territori perquè els mercats laborals no són locals i, per tant, aproximar-se en uns locals a una cosa que no té una realitat local produeix mmm, efectes molt perversos. A Singlandia tinguem un, un exemple en el que es trencà en el, en, el, en el prisma comarcal per a actuar des del punt de vista de ciutat i el mercat laboral no tenia aquesta lògica eh es crearen enfrontaments entre municipis. Eh això és precisament el clima que no permetix eh el creixement i la cooperació. La cooperació és fonamental en, en per a eh, teixir aliances i eh fer des del punt de vista de canviar el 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 teixit productiu, aquestes aliances de municipis són importantíssimes. Raül, parlant de canvis, ho deixem. Li desitgem molta sort, evidentment, en aquest nou càrrec. Diguem nou per dir alguna cosa, no? Eh, com a secretari eh, comarcal de la Seforba i Digna d'UGT. Molta sort i gràcies per haver estat esta nit amb nosaltres. Moltes gràcies.